Hola, ¿qué tal? Bienvenidos un día más así a Sete Valencia, la televisión, les falles, les festes, en definitiva, todo aquello que te quebran los nuestros protagonistas cada día a las 3 y a las 8 y cuarto de la vesprada, en una semana donde dicen les falles arrere, parlarem también de les falles en los próximos días, pero también tenés tempenes ya de esa Semana Santa. Semana Santa que arriba a moltes poblaciones de la provincia de Valencia, a moltes llocs de la comunidad valenciana y a moltes ciudades, así, a la ciudad de Valencia, a la Semana Santa Marinera de Valencia, que comienza ya, demà, de fet, comienza en ese acte de retreta, comienzan a escucharse los tambores, porque, atención, tras el pregó el pasado divendres, comienza ya los 10 grans a esta Semana Santa Marinera de Valencia, sobre todo a partir del próximo divendres, en Divendres de Dolors, y a partir de ahí, pues los barris marineres del Cabañal, Cabañalar y Grau comenzarán esos 10 grans. Parlarem de moltes coses també en el dia d'avui. Ahir feien ese balanç de totes les falles de les poblacions de Xiva, Alcàsser, Montroi, que tenien les seues falles. També parlarem de falles que tindran lloc els pròxims dies, el pròxim mes, en suma Alcàsser, però toca parlar de les festes en general, que és el més bonic, perquè tenim una dels millors, jo crec que la millor ciutat del món en la qualitat de festes, festes de interès turístic, sobretot les que no han sigut declarades, podien ser declarades perquè la seva història, el seu patrimoni, la seva cultura, sobretot la seva gent, la fan que aquestes festes siguin diferents. Abans de començar i de parlar de les festes i de parlar d'aquesta proposta que ens aporta el grup de ciutadans a l'Ajuntament de València, que ha fet una proposta per a treballar per les festes de la ciutat, cal recordar que tots els dies poden trobar tota la informació al diari digital www.vivelasfalles.es, molt més que un diari digital, www.vivelasfalles.es, on poden trobar tota la informació de les festes de la ciutat de València, de les festes de les falles i de les festes de la Setmana Santa a tota la comunitat valenciana aquests dies de Setmana Santa. I també als xarxes socials, al Facebook, a Twitter, a Instagram, en totes elles poden trobar tota la informació en qualsevol lloc, a qualsevol moment i en qualsevol moment. I si no, pues també ens poden enviar la informació a través del correu electrònic noticias.vivelasfalles@gmail.com noticias.vivelasfalles@gmail.com. Dit tot això, ara sí, comencem el programa on anem a parlar de les festes, festes menors a la ciutat de València, festes que sempre, tras el permís de la festa gran de les falles, pues tenen lloc en tots els racons de la ciutat de València i en totes les pedanies del Cap i Casal. Per a parlar de tot allò, tenim a la regidora del Grup Ciutadans, Amparo Picó, regidora de festes, entre altres àrees. Molt bona vesprada, què tal, com estem? Molt bona vesprada i, com sempre, encantada d'estar amb tots vosaltres. Festes importants durant tot l'any a la ciutat de València, festes que sempre esteu apoyant per part del vostre grup. Efectivament, José, perquè nosaltres tenim molt clar que era molt important la constitució d'un Consell de Festes de Barris i Pedanies de la ciutat de València. En quin objectiu? Doncs està molt clar, perquè és una manera molt efectiva de poder potenciar, dinamitzar, alcançar una major projecció i difusió d'aquestes festes xicotetes, però no per ser xicotetes, festes de barri són menys importants, ja que tindre en compte que totes aquestes festes són un claríssim referent de la nostra cultura, de la nostra història i de les nostres tradicions. Per tant, ja que tindre en compte que posant en valor la cultura, les tradicions i la història de les festes de barris i pedanies ara ja denominades pobles de la ciutat de València, estem dinamitzant no només aquesta cultura, aquesta tradició i aquesta història de nostres barris i, per tant, de la ciutat de València, sinó que, a més, devem de ser conscients que fomentant aquestes festes de barri no només estem fomentant el que és la cultura, la història i les tradicions valencianes, sinó que, a més, estem fomentant algo importantíssim per a qualsevol societat, com és el recolzament i la fomentació de l'empleo,
la economia i sobretot també un recolzament important a aquests xicotets, comerços de cada barri i, per tant, de tota la nostra ciutat. Això és molt important i fixa't, José, que jo el que no puc entendre és que durant molts anys de legislatures on s'han succeït els diversos governs en el consistori de l'Ajuntament de València, el tema de les festes de barris... Mai s'havien ficat en valor. No s'han ficat en valor i han sigut, jo penso que han sigut, lamentablement, les grans oblidades de les festes. I és un error per el que t'acaba d'explicar. De fet, hi ha una web municipal avui en dia que estem pagant tots, perquè és web municipal, la paga l'Ajuntament, que se diu València en Festes, que encara està el saluda de l'anterior regidor, de l'anterior govern, dos anys després. És un clar exemple de que el que importen les festes a l'actual govern, no? M'imagino, no? No li importa pràcticament res perquè, mira, a tot això va néixer des de fa quasi un any en la que, bueno, com a responsable de concejala responsable de cultura festiva i de cultura en l'Ajuntament de València, en representació del grup municipal de Ciutadans, jo vaig defendre una moció precisament per a que se constituïsca i se recolzara este Consell de Festes de Barris i Pedanies de la Ciutat de València. El concejal Pere Fuset, responsable de l'àrea de cultura festiva en l'equip de govern, va reconèixer que era una molt bona moció i, sin embargo, per ser una proposta i una moció que se defenia des de l'oposició, no la varen aprovar. S'ha equivocat i jo, durant tots aquests mesos, li estic demostrant, perquè m'estic reunint en tots i cada un dels col·lectius que corresponen a aquestes associacions festeres de la ciutat de València, dels nostres barris, el recolzament ha sigut total. Jo estic molt, molt agraïda a totes aquestes associacions i a les seues directives perquè no a soles han acceptat molt bé la nostra proposta, sinó que, a més, han firmat ja aquesta proposta des de Cultura Festiva de Ciutadans i, evidentment, ja et puc dir que ja ha constituïda una gestora i que se va a celebrar la corresponent assemblea dins ja de molt poquet. Quan diguen això, perquè nosaltres no volem polititzar i això sí que és important i vull deixar-ho molt clar. Ni Ciutadans va intervindre políticament en el que és la gestió d'aquest Consell, i, per tant, tenen ells total llibertat i total autonomia per a gestionar les seues festes com ells consideren oportú. Ara, evidentment, el nostre recolzament sempre, sempre ho van a tindre. És a dir, ajudeu, però ells són autònoms. Totalment. Totalment, perquè és que té que ser aixina. No se pot polititzar la festa. Se té que recolzar-la, se té que apoyar. I la veritat és que aquesta és una idea, jo penso, que és molt bona i així, d'aquesta manera, ho han reconegut tots els col·lectius festius. De fet, ja han firmat més de 20 col·lectius. Això t'anava a dir, 20... Més de 20. Festes diferents de tota la ciutat de València. Cada una la seva idiosincràsia, la seva singularitat i la seva forma de fer la festa i d'entendre-la, no? Totalment, o sigui, això no lleva a l'altre, però sí que aquest Consell aglutinarà els representants que ells designen per a representar-los dins d'aquest Consell i respetant totalment l'essència pròpia de cada festa. A més... Festes, per exemple, Amparo, quin festes hi ha? Doncs mira, la majoria d'elles són totes festes d'una grandíssima trajecció cultural a lo llarg de lo que és la seua història i, per tant, de la història de València. Estan les festes de Campanar, que tenen ja més de 300 anys d'història. I per a no deixar-me a ninguna, te puc dir que, per exemple, estan la festa dels seguidors de la Verge, les festes del Cristo de Sant Isidro, els clavaris de Santa Lucía, tenim el recolzament igualment de les festes del Carmen, les festes del barri de Sant Marcelí, de Sant Isidro
i també de Patrais. Per lo tant, les pedanies també, o pobles de la ciutat de València, com ara s'ha aprovat que se les nomene, tenim Castellar, estem parlant també de Pinedo i de Benifarach, però això no ha fet més que començar. Ja t'he dit que això ha sigut un gran treball, fruit de moltes reunions que a partir del minut zero en què el senyor Fuset va rechaçar la moció, jo me vaig propondre anar a treballar, barri per barri, a reunir-me en els col·lectius i les seues directives, a veure què els pareixia, i me varen dir, Amparo, avant. I qual és l'objectiu d'aquest col·lectiu en comú de totes les festes? El que, perdona? Qual és l'objectiu, clar? L'objectiu està ben clar, és dir, que aquestes festes de barri, independentment les unes de les altres, no tenen ni difusió, ni tenen projecció, ni se les està fomentant com se les hauria de fomentar. Per què? Perquè actuen, gestionen des d'una manera totalment independent les unes de les altres. Jo m'he trobat en casos de que, fija't, sent totes festes de barri, la majoria d'elles no se coneixien i, des de luego, no participaven les unes de les altres. Jo penso que establint aquesta interrelació, aquesta connexió entre totes elles, se poden recolzar les unes a les altres i, per tant, a l'hora de projectar aquesta unió de totes les nostres festes de barris cara a nivell local, a nivell nacional i a nivell internacional, perquè pensem igualment que ahir, de cara al turisme, pot ser també una atracció molt, molt important que pot repercutir i d'una manera notable i rellevant en el que és l'economia, en el que és l'empleo i sobretot també en l'hosteleria i en els xicotets comerç. No? O sigui, que és molt ample. Això després de molt de treball, de molts mesos de constància, ha començat ja el camí. Podem dir ja que les festes menors de la ciutat tenen el propi seu consell on se va debatre, on se van ajudar i on van intentar fer de les festes de tots, les festes dels barris, les festes de tots els barris, perquè sempre dic que els barris de València tenen la major riquia de les festes, del germanor, de l'ambient. La gent que se va d'un barri torna al seu barri quan arriben les festes que, per exemple, jo crec que la majoria dels barris tenen les seves festes a la hora de la primavera, arriba després de l'estiu, quan tota la ciutat de València, tota la perifèria, parlem des de Benimaclé, Benicalà, Campanar, el Pogué de Campanar, Nazaret, Sant Isidre, Sant Emaceli, totes les festes que se celebren, convivència dels pobles, jo crec que és molt bonic i que això també ha sigut gràcies a l'esforç de Ciutadans, encara Ciutadans se desmarque, i això també hi ha que ficar-lo en valor. Perquè política, Ciutadans i qualsevol grup polític, ahí no pintem res. Això és cosa dels festers. I punt. Nosaltres estarem ahí per a lo que necessiten, per a recolzar-los, per a ajudar-los, però políticament no tenim ni devem de per què estar. Estem molt contents i la veritat és que és important, ja no a soles per als nostres barris, sinó en el seu conjunt per a tota la ciutat de València. Pues hasta 20 festes diferents en ese consell, se sumaran moltes més festes. De fet, nosaltres intentarem parlar amb el president d'aquest consell en els pròxims dies, quan tot allò comenci ja a treballar d'una manera. Però Amparo Picó, ja que estàs així, i la veritat és que vaig a pedir el teu permís, sent regidora de festes, no podem deixar, deixem a darrere les falles, no podem deixar de parlar d'aquest balanç de les falles 2017. Com ho has vist, o com ho has passat, o com ho has vist, sobretot, València en falles? Guany. Pues mira, José, és com la cara i la creu d'una festa. Per una banda, hi ha que reconèixer que ha sigut un any molt especial per a les falles, una vegada ja declarades oficialment com a Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Havent tingut 1 milió de turistes, és un dato importantíssim per a la ciutat de València i per a les nostres falles, la nostra principal referència festiva, però, per altra banda, ha sigut molt lamentable en que en un any tan rellevant, tan important i decisiu
Per a les falles de València i per a tota la nostra ciutat, pues s'havien trobat en què han segut les falles de la major polèmica i de la major crispació social en lo que respecta a la seva gestió. I això és imperdonable. És a dir, quan tot el món mira València, perquè enguany són declarades les Falles Patrimoni de la Humanitat, tota la gent està esperant, perquè molta gent no coneixia la festa de les Falles, està mirant com és aquesta festa, quizás estem mitjant d'imatges de les Falles Municipals. Han estat a l'altura d'aquest Patrimoni de la Humanitat? Senzillament, i jo sempre ho he dit, que començant per el meu total respecte a aquests grans artistes, perquè això és, vamos, indudable, però no s'ha acertat. No s'ha acertat en el boceto i, per tant, en el que han sigut les falles municipals, que, a més, paguem tots els valencians des del pressupost municipal. Per tant, no han estat a l'altura. Per què? Perquè no s'ha hagut la verdadera essència del que ha de ser una falla. El que no pot ser, i estic cansada de dir-li-ho al senyor Fuset, és que no es pot governar la festa de les falles en funció d'una minoria i del gust d'una minoria. No, senyor. Se té que gestionar les falles en funció de la gran majoria, del gust i de les expectatives de la gran majoria de la societat valenciana i molt especialment de la gran majoria del col·lectiu faller, perquè no se nos oblide a ningú i menys als polítics que els verdaders protagonistes de les falles són els propis fallers. Per tant, més respecte, més coherència, més responsabilitat política, perquè així el que sabem jugat és molt important. Falles patrimoni, falles que van estar, jo crec, les falles municipals com més polèmica de tota la història. No creus que el senyor Pere Fuset hauria d'haver canviat les bases d'aquest concurs? Hauria d'haver canviat el model de concurs per haver fet un concurs més despolititzat? Evidentment, evidentment. El senyor Fuset, per a que tu veges el talante político del senyor Pere Fuset, no depren dels errors, no depren dels errors, i en vez de prendre consciència de tots els fallos i dels errors que s'han cometit, no. Este senyor torna a governar des de la imposició i ha imposat de nou les mateixes bases que l'any passat. Per tant, anem a tindre la mateixa polèmica i el mateix problema. Jo penso que les bases se tenien que haver modificat i que en el que respecta a l'article de l'elecció dels jurats i sobretot l'elecció dels projectes de les falles municipals del 2018, ahir se tenia que haver garantit en un dels seus articles dins d'aquestes bases que mai s'elegiria un projecte que no responguera a lo que és la verdadera essència de l'estructura d'una falla. I, per supost, que no s'elegissin en funció, com he dit abans, d'una minoria, sinó d'una gran majoria. Jo penso que ahir en el Congrés Faller, que espere que per actualitzar molts punts que estan totalment desfasats, hi ha un gran treball per a fer, i el del tema de les bases és de deixar molt sentat on toca, que és en aquest congrés. Nosaltres, el nostre posicionament és molt senzill, és dir, que estem d'acord que el jurat el composen artistes fallers, professionals de les belles artes o persones realment directament relacionades en el món de les falles? En principi, sí, però en aquesta condició, que mai no se garantisca aquests dos aspectes que realment se corresponen en el que és la verdadera essència i la vera estructura d'una falla. I, a més, te vaig a dir més. Jo el que proposaria en aquest tema, que això seria una proposta per a debatre, evidentment, i que els fallers siguin els que tinguin l'última paraula, jo penso que ahir els que millor podien elegir les falles municipals
són els propis fallers, els presidents de falla, per exemple, de l'any que han obtingut el primer premi, clar, primer premi de secció especial, primer premi de primera A. Això ja s'acordaria, no? Però què millor que els presidents de falla que tinguin aquesta responsabilitat d'elegir les falles ja no a soles del 2018, sinó ja deixar-lo ja sentat com a base definitiva, què millors que els propis fallers, si són els que treballen la festa tots els dies de l'any. Així és, que parlem de festa menor, parlem de falles, ese balanç, bueno, amb dos cares, però arriba la Setmana Santa, Amparo Picó ja has estat en les cofradies en Mandades, perquè una de les coses que també té Amparo Picó és que t'aproximes a tots els col·lectius, i la Setmana Santa no és més un col·lectiu menor, és la segona festa més gran de la ciutat de València. Ahí vas estar tots els dies de la Setmana Santa, no? Clar que sí. La Setmana Santa Marinera no hi ha que oblidar, que és la segona festa més important de la ciutat de València. El meu treball és un treball de servici a la ciutadania. L'àrea que jo represento és cultura festiva. La meva obligació és estar en tots els col·lectius de la ciutat de València, i te dic que és un treball que ho fas molt, molt a gust, perquè ho fas de cor. La veritat és que no hi ha major satisfacció que poder establir aquest contacte en les persones que configuren els distints col·lectius. En aquest cas estem parlant de la Setmana Santa. Són unes persones i uns col·lectius que formen les cofradies de la Setmana Santa Marinera. Són gent entranyable, com entranyables són els pobles marítims de la ciutat de València. Aixina que ja estic esperant, tenc moltes ganes el poder estar ahí. L'altre dia pues estigui en el pregó de la Setmana Santa Marinera del present exercici, i bueno, i ahí vaig a continuar estant en totes elles. Amparo Picó, que continues treballant per la festa de la ciutat, que estigues ahí al costat de totes les festes, de tots els col·lectius, i que ese consell de festa que continua endavant i que continuen treballant de forma autònoma, però sobretot de forma col·lectiva, per a engrandir les festes de la nostra ciutat de València. Clar que sí. Eix és el nostre desig, eix ha sigut el nostre treball, i la veritat és que estem molt, molt satisfets. Perquè jo crec que, a més, Amparo Picó, que és molt faire de tota la vida i molt, molt amant de la cultura, tenim la sort de tindre la millor ciutat de riquear en les festes, no? Tenim les millors festes del món, tenim la millor ciutat del món, i sobretot tenim un importantíssim patrimoni cultural de tradició i de festa en la nostra història de València. I això, torno a repetir, hi ha que posar-ho en valor. Que has fet moltes propostes en aquests dos anys de govern, pràcticament estem pràcticament en l'equador dels quatre anys de l'oposició. Queden dos anys per davant, molt de treball? Moltíssim. Molt de treball. Des de l'oposició se pot i es deu de treballar moltíssim, especialment l'equip de govern mos està posant-lo molt fàcil, perquè com verdaderament s'estan equivocant i estan cometent errors molt, molt, molt importants, doncs tenim que estar ahí supervisant, presentant propostes, mocions que d'alguna manera pues, contrarreste aquests errors que lamentablement estan caracteritzant al present equip de govern en l'Ajuntament de València. Però podem dir que, igual que en aquests dos anys has estat al costat del poble i al costat de aquestes propostes, vas estar en els pròxims dos anys, no? Bueno, a més, encara en més força, en més ganes i, sobretot, en més il·lusió ja, perquè més il·lusió impossible des del minut zero. La veritat és que no puc més que estar agraïda a la vida i als ciutadans que ens varen votar així en la ciutat de València per a poder desempenyar este treball tan gratificant a nivell personal, a nivell de cor i a nivell de sentiment, perquè treballar per la teua ciutat, per la teua història i per la teua cultura, pense que és tot un privilegi. Bueno, Picó, que moltíssimes gràcies. Nosaltres, en el dia d'avui, li volíem dedicar el programa
en propi cop per aquest treball constant durant dos anys a la posició, al front de la part cultura festiva, a part de les festes de populars, a mi m'agrada més festes populars, perquè al final la fan els veïns, la fan la gent dels barris, en aquest Consell de Festes Menors que havíeu traure endavant, que jo crec que és per a donar-la enhorabona, per aquest treball que feu constant de posició també al món de les falles, al món de la Setmana Santa, en definitiva, a la cultura en general de la ciutat de València. Gràcies per tot, com a ciutadà, gràcies per treballar per la nostra ciutat i treballar per València. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Pues nosaltres se n'hem d'anar, perquè no tenim temps per a més. Tornarem demà, com sempre, sí, parlarem ara sí de Setmana Santa. Tenim uns dies de Setmana Santa on parlarem de Montcada, de Torrent, de Benetússer, de totes les localitats d'Alboraia i de molts més localitats on la Setmana Santa es celebra els pròxims dies i amb molta passió, fervor i devoció. Així, a 7 Televalència, tots els dies a les 3 i a les 8 i quart. Si volen trobar tota la informació, ja saben, recordeu, www.vivelasfes.es, molt més que un diari digital, www.vivelasfes.es. Ahí trobareu tots els dies tota la informació de la festa, de les falles, de tota la comunitat valenciana en quant a cultura festiva, cultura nostra i també vostra. I ahí poden enviar la informació també per a que tots els dies nosaltres així us informem. Així que se n'anem fins demà, com sempre, a la vostra televisió local, la que s'aproxima, la que està al vostre costat, i sempre a les vostres festes. Hasta demà, adeu.